les portes de la llibertat. I entre tots farem possible un país acollidor, plural i divers per nosaltres, per als que ja no hi són i tant van voler, per als nostres fills i nets. Som i serem un poble d'acollida. Estem a punt. Moltíssimes gràcies, Gerard, per la lectura d'aquest manifest. I ara és el moment que bategui Salt. Salt, amunt, perquè és el moment de bategar com mai. Som-hi!